Ara ja només lluites pel teu hortet. I et fa fàstic? Molt bé, nena. T'ha quedat un discurs? Què, també l'has assajat abans de venir? Mira, jo hi creia, Simó. No. No. Totes dues hi creiem. Aquesta bala perduda i jo, que sóc un escarràs, i vam pedalar com animales. Concentració de feministes i totes dues agafades de la maneta i sense depilar. Manifestació pels drets dels obrers. Au, vinga, noia, som-hi. I vigila amb els del sindicat, que sempre n'hi ha algun que du pistola i té la mà fluixa. Mira, no esperava que ningú em fes un monument. Però que una colla de radicals em deixés vídua, què et diré? Potser sí, noi. Potser només lluito pel meu hortet. Però sóc aquí, Ramon. Sóc aquí i aguanto. I el meu home no era de dretes. El meu home només era l'amo de la fàbrica. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Tu també vols que guanyin ells? Mare, digues, fill. Que si tu també vols que guanyin els nacionals. No. No, no. No. Jo el que voldria és que et tallessis els cabells, que fa dies que t'ho dic.